La falla de pel·lícules. Una vegada, a la falla al Mocaor, hi havia una xiqueta que s'anomenava Soc Lluna. A més eren fallers també Rapunzel i Bob Esponja, entre altres. Soc Lluna era una fallera molt moderna i en els passacarrers anava amb patins vestida de fallera. Elsa i Anna també s'apuntaren a la falla de Soc Lluna. I només anar al casal, Elsa va congelar a la seva amiga Rapunzel. Bob Esponja vivia en una pinya baix afonsada a la mar. Una nit de la setmana de fallers, Manu va anar a sopar amb Bob Esponja al McDonald's i es va quedar a dormir a sa casa. El dia de la planta se li havia caure una dent a Bob Esponja i va anar el ratolí Pérez nedant a la nit mentre dormia a sa casa. La falla tenia fallers de pel·lícules tan especials i moderns que eren molt feliços quan estaven al casal junts. Conte contat, conte acabat.